Aquest any, per primer cop, diverses entitats de Sarrià-Sant Gervasi s'han unit per organitzar la primera ruta solidària del districte. Durant tot un dia han recollit joguines, aliments i roba en diferents parades repartides pels barris. L'Esplai Mobi de Sarrià, per exemple, hi ha participat recollint jocs i joguines. Han comprovat que estiguessin en bones condicions i les han dividit per edats. Segons ells, treballar en xarxa ha estat positiu. Podem arribar a més persones, o sigui, no, si només ho fèiem nosaltres normalment, o sigui, sí que fèiem difusió, però és molt difícil també, de només amb cartells, amb tot això, acabava venint la gent del mòbil només. I aquest any, doncs, des de Casa Orlandai s'ha enviat a totes les entitats i també si hi ha tota la difusió de, des de l'Ajuntament de Sarrià-Sant Gervasi, doncs encara ho pots obrir a més persones i no només queda aquí. Una altra de les associacions que hi han participat al barri de Sarrià és el Centre d'Acollida 6. Les peces de roba que han rebut serviran per ajudar les persones sense llar. Sobretot roba d'abric, mantes i sacs, és en realitat diàriament, perquè a vegades se les emporta si li roben o se les deixen por ahí, o, bueno, els abrics pues, també. Cada vegada hi ha més fred, hi ha més gent. A la ruta solidària hi han participat associacions de tots els barris del districte i tot el que han recollit anirà a parar a entitats de la zona que treballen en l'àmbit de l'atenció social.